però l'has esquivat. Ara ja t'he destruït, Vegeta. Sé que m'hi podria deixar la vida, però no hi veig cap més solució. Intentaré un altre cop. L'atac insuperable d'en Kaito. Ja fa estona que et podia haver destruït, però no ho he volgut fer. No m'agraden les victòries gaire fàcils, saps? M'agrada més fer durar el plaer. No puc triar. Si he de morir, més val morir lluitant. No sé si ho superaré, però he decidit jugar-me la vida per salvar la Terra de la destrucció! Ja que he guanyat el sorteig he pensat, per què no? Em quedaré a mirar. No m'havia imaginat mai res igual. En Goku i el guerrer de l'espai, aquests són fortíssims! M'estic cagant de por! Ei, tu, què esperes ara? És que potser abandones la lluita? No he jugat totes les cartes sense resultat, oi? Ja no tens esperança. Has perdut, Kakarot! Ja t'havia dit que no tenia res a fer contra mi. Sóc el príncep dels guerrers de l'espai. M'has volgut derrotar i només has ajornat l'hora del final, pallasso! Ah! Ara prepara't per l'atac d'en Kaito! Anem a buscar la bola de drac, envoltada en misteri és un gran secret. Anem a agafar la bola de drac.